anirà acompanyada de la música de l'agrupació musical del nostre poble, amb repartiment de panoli, gentilesa de l'associació de joves. Tot seguit, l'Ajuntament de Godall us oferirà un refrigeri popular aquí mateix i una mica més tardet, sessió de ball amb el quartet Poble. Ens espera una nit farcida de bons moments. Trobo que no us ho podeu perdre. Bona nit i millors festes majors. Thank you.